L'Ajuntament ha instal·lat a diversos punts d'accés al Turó de la Rovira uns rètols informatius demanant un comportament cívic als visitants. Els rètols, que estan escrits en català, castellà, francès i anglès, tenen com a encapçalament Turó de la Rovira, espai de convivència. Adverteixen que la zona de les bateries antiaèries del Turó de la Rovira, on hi ha el mirador, és un espai patrimonial i cal respectar-lo. També es demana no fer soroll, no beure alcohol i respectar el descans dels veïns, així com no portar els gossos deslligats. L'espai del Turó de la Rovira és un indret molt visitat, tant per turistes com barcelonins, sobretot els caps de setmana d'estiu. Veïns de la zona han denunciat diverses vegades el soroll i les baralles que es produeixen quan hi ha molta afluència de visitants.